Podem dir que la literatura en valencià, i més concretament la narrativa, gaudís de bona salut per la qualitat de les obres que es publiquen, per la varietat d'autors i autores i pel nombre d'editorials. Però la nostra narrativa sorgeix d'una manera natural o contar en valencià és fonamentalment un posicionament polític? Som conscients, els lectors i lectores, de la gran oferta que tenim en la nostra llengua? Quins temes són els preferits en la nostra producció novel·lística? Parlarem amb l'escriptor Joanjo García i l'escriptora Mariló Álvarez. Ambdós ens faran 5 cèntims de la seva obra i ens recomanaran altres autors i autores en valencià. No hi ha excusa per llegir en la nostra llengua. Doncs el valencià de la meva vida és curiós perquè jo dic que soc castellanoparlant d'origen, encara que a la meva família la llengua estava present, no? I estava present d'una forma bastant subordinada, no? Era la llengua que parlaven els iaios, la llengua que parlaven ma mare amb les seves germanes, però després la llengua de casa era el castellà, no? Perquè era la llengua de l'escola, era la llengua de la televisió, era la llengua de la ràdio i també era la llengua del pare. Bueno, escric des de fa molt de temps, des que era menudeta, i clar, jo llegia molt d'adolescent fantasia èpica, i tot el que jo havia publicat de fantasia èpica solia ser en castellà. Aleshores, quan jo vaig començar a escriure en castellà, que això no ho sap molta gent. Quan em presentava a algun concurs o quan intentava fer una cosa un poc més professional o més seriosa, era tot en castellà. I a més tenia també un poc com el prejudici aquest de que seria més fàcil publicar alguna cosa en castellà que publicar en valencià. Després nosaltres en l'institut sí que vam conèixer un grup de gent i vam començar a parlar en valencià. I d'ahir ens van sortir les preguntes i clar, ho vam veure negre sobre el blanc. Vull dir, estava havent-hi un procés de substitució lingüística del qual podien ser còmplices o resistents. Però ens agrada més ser resistents, doncs van triar aquesta opció, no? I des de llavors, des d'aquesta presa de consciència, sí que vam rescatar la llengua. Clar, i en el procés de rescatar la llengua te n'adones de totes les mancances que paties, de com, si tu rescates la llengua, això té un efecte multiplicador. No sé per què pensava, no ja que no m'anarà a llegir ningú en valencià, sinó que no anava a trobar on publicar. També pot ser perquè de vegades fins i tot com a lectors en valencià tenim desconeixement de l'oferta que tenim, no? I de les editorials que hi ha que sí que s'estan esforçant per treure coses en la nostra llengua. I va ser un poc precisament quan vaig començar a veure que sí que hi havia editorials que publicaven en valencià i que publicaven coses que m'interessaven, no? Quan vaig començar a donar el pas de pues vaig escriure en la meva llengua perquè jo a casa sempre em parlava valencià, a l'escola he estudiat sempre en línia en valencià, em comunico en valencià i aleshores realment el més natural per a mi era també escriure en valencià, no? I curiosament va ser quan vaig fer este pas, que sobretot va començar amb la primera novel·la que vaig escriure, que ja la vaig escriure en valencià, veure que precisament era l'inrevés, no? Que hi havia menys oferta en valencià que el que necessitàvem era gent que escriviera en la nostra llengua, i va ser este canvi de xip que em va fer veure les coses de manera totalment inversa. Jo això ho entenc també com un bon canvi i una bona senyal, no? Que directament el que t'isca més natural és escriure en la teua llengua i no haver de fer-ho a l'inrevés. Per a mi, està en la meva vida diària, les 24 hores al dia, vull dir, parlem tot el món en valencià i això demostra que la llengua està present. A més, si pares una miqueta l'orella, el valencià està present a la ciutat i d'una forma ben viva. Escriure en valencià sí que és una reivindicació i una posició política. No pots fugir d'això, no? Estar defendent la teua llengua ja t'està posicionant políticament d'una manera o d'una altra, almenys en certes qüestions, no? I ho dic també com a motiu d'orgull. Vull dir, jo crec que ni jo ni pràcticament ningú dels que escrivim en valencià s'amaguem de la intenció que hi ha darrere també d'escriure la nostra llengua, de reivindicació, de defensa, de voler no només mantindre la nostra llengua, sinó precisament que crezca. És una opció política, però és que escriure en castellà també és una opció política, no? Vull dir que no ens enganyem, escriure en castellà és una opció política que te fa còmplice d'aquesta substitució lingüística, que te fa còmplice d'una dictadura que ha perseguit la llengua durant 40 anys i d'una democràcia que tampoc
ha fet molt per la llengua, no? Jo crec que tots els que escrivim en valencià precisament el que volem fer és aportar un poquet també el nostre granet de sorra, per dir-ho d'alguna manera, a aquesta normalització de la llengua i a aquesta recuperació, no? Que ens n'adonem que és una llengua tan vàlida com qualsevol altra, que no l'amaguem, que no tinguem prejudicis també a l'hora de, quan ens dirigim a algú, canviar directament al castellà en lloc de parlar en valencià, no? I fer cultura en la nostra llengua per a mi és una manera de, precisament d'això, no? De reivindicar-la, de donar-la a conèixer i de sentir-nos orgullosos del que parlem. Moltes vegades hi ha gent que entén el procés de creació com un procés de reflectir què hi ha i no de transformar què hi ha o de suggerir models, no? L'última novel·la que vaig escriure va ser sobre el suïcidi juvenil. No és per a parlar d'això, sinó per a transformar això. Vull dir que si el llibre ajuda a que sortisca una reivindicació al voltant de la salut mental, els recursos en la sanitat, sobre programes de prevenció del suïcidi als instituts, doncs estaré molt més content que si he captat el moment, no? Si he fet la foto. Tampoc me mata això. La ciència-ficció realment és com una excusa. La ciència-ficció més suau, que és la que normalment utilitza la tecnologia com un element de fons que et serveix com a excusa per a tractar temes sobretot d'abast social i per a reflexionar, no? Sobre què ens fa humans, què ens mou com a societat. A mi sempre m'ha agradat més aquest tipus de ciència-ficció, aleshores quan he tractat el gènere he fugit més dels avenços tecnològics i de centrar-me en això, no? I utilitzar simplement la ciència-ficció com a un escenari de fons on col·loca els personatges i planteja les reflexions que vull, no? A la primera onada parla de solidaritat, de la societat que volem construir en el futur i sempre que faig alguna obra de ciència-ficció intente tirar un poc per ahí, no? Per la part de la reflexió. Pense que és un sector que està un poc per explorar, el que comentaven, no? Traduccions hi ha moltíssimes, ens arriben d'autors coneguts i ens falta un poc potser el fer cantera i el demostrar que des d'ací també podem fer molt bona ciència-ficció i en la nostra llengua i en qualsevol llengua pots fer reflexions d'aquest tipus i dedicar-te un poc a difondre les teues idees a través de la ciència-ficció. Jo, per exemple, sempre que escric novel·la, plantejo un misteri per a enganxar el lector, no? Perquè crec que és una forma de llançar un esquer, no? Però en realitat, moltes vegades, a mesura que avancen les novel·les, me perc, perquè el misteri no m'interessa. Vull dir, m'interessa el tema, i el tema està per darrere, no? Fins i tot en novel·les com Heidi Lenien i altres amics, que plantejava una història d'assassinats d'animals a València i que hi havia un assassí en sèrie, presumpte i tal, en realitat era una novel·la que parlava de l'urbanisme de la ciutat, l'urbanisme defectuós de la ciutat i sobre el seu paper com a capital d'un país. Me resulta curiós també com les novel·les generen en els lectors coses molt diferents, no? En realitat, la literatura és creació també de qui se l'apropia. D'un costat recomanaria a Jordi Colonques, que fa poc ha publicat Llibre de morts, que és una novel·la negra que té tocs d'humor molt negre però alhora també molta denúncia social, no? Que és una cosa que Jordi fa molt bé, situada sempre al barri de Benimaclet. Em sembla que analitza molt bé la societat valenciana i a més té una trama que enganxa molt, es llig molt ràpid. I d'altra banda m'agradaria recomanar també Em diuen Fletxa, de Joan Carles Ventura, que també va publicar a la col·lecció Crinscat, que també és una novel·la negra, a més ambientada a la ruta del bacalao, que em sembla que la gent de certa generació això ja ens atrau directament, també molt divertida. Aprofitant que estem en la Infuster, recomane una obreta molt xiqueteta, un recurs que en realitat, País Valencià per què, escrit en el moment que se decidia el nom del nostre país. És una forma d'apropar-se a Fuster, fins i tot per a la gent que és contrària a Fuster i perquè crec que el nom de País Valencià s'ha de reivindicar sempre per al nostre país, perquè és el seu nom.